Bé, bona tarda a tots. Avui és el darrer cicle, bueno, Arrelats és un cicle itinerant de xerrades que té per objectiu que la gent parli amb veu pròpia d'experiències, vivències i realitats viscudes en la pròpia pell i en la d'altres persones que li són o han estat properes. És itinerant perquè s'estructura al voltant de diferents entitats que acullen xerrades sobre la pròpia història de l'entitat, com és la d'avui, i també d'altres convidats que tenen alguna cosa a dir. Són històries vives, probablement no surten als llibres, i els erudits no en parlen, però totes elles conformen la història del poble. La imatge del cicle és l'arrel, l'arbre, que va néixer fa molts anys com a logotip del grup d'estudis comarcal que s'ocupava d'estudiar i difondre experiències de la gent del camp. El cicle recupera aquell esperit de saber col·lectiu. Aquest arbre no només pretén per la base arrelar i difondre, com ja s'ha dit, històries vives, res a veure amb grans titulacions o savis erudits, sinó persones com vosaltres o jo mateixa que pot tenir alguna inquietud o disposar d'algun coneixement sobre un tema concret, de la vessant que sigui. Qui no us diu que aquesta vivència pot tenir un interès per algú o altre sense cap més afany que compartir-la? Fent-ho participatiu ens pot enriquir com a persones i obtenir un criteri més ampli, un boca a orella, com els difonien antigament les històries abans que ens absorbissin les noves tecnologies. Volem agrair a l'entitat Germandat Sant Isidre Santa Llúcia, que ens acull aquest mes de març, també els que s'han fet ressò de la proposta, així com les persones que s'han deixat convidar i que ens expliquen a la seva manera allò que ha estat, que és, important per a elles. Us convidem a que entreu i participeu en la nostra pàgina de Facebook, que és en feu difusió perquè tothom ho conegui, i també informar-vos que podeu escoltar les xerrades de nou els diumenges a les 10 del matí a la nova ràdio. I només ens queda recordar, sobretot el ponent d'avui, no excedir el temps previst per la xerrada, ja que té l'entitat horaris de complir en aquest cas. També per deixar un breu espai a preguntes possibles i ja m'he allargat massa. Cedeixo la paraula a qui presenta avui, el Ramon. Moltes gràcies. Bona tarda. Dins el cicle de xerrades itinerants que organitza Arrelats Baix Camp, avui en Josep Maria Vallès José ens parlarà dels orígens de la Germandat de Sant Isidre i Santa Llúcia. En Josep Maria Vallès és president de l'Esbart Santa Llúcia i president de la Germandat. Es podria definir el Josep Maria com a activista cultural incansable. Pertany al Consell de l'IMAC i col·labora en aquest estament des de fa més de 10 anys. Tanmateix, col·labora amb Reus Desenvolupament Econòmic a través de l'Escola d'Emprendedoria per a la formació de nous emprenedors. Sent president de l'Esbart Santa Llúcia, s'ha participat en les trobades anuals de bastoners. Es va organitzar la trobada anual amb seu a Reus l'any 2002. A més, 11 trobades d'esbarts infantils que es venen organitzant des de l'any 1995. L'Esbart Santa Llúcia ha participat en diversos intercanvis d'ordre nacional i internacional. Com a president de la Germandat i organitzat per la confraria de l'entitat, la Pia Germandat, sota la direcció de Baltasar Valera, Reus va assolir la seu del Congrés Nacional a nivell estatal de les confraries del Davallament de la Creu l'any 2010. El Josep Maria, incansable i infatigable impulsor de la Sala Santa Llúcia en tots els seus àmbits, culturals i formatius, acollint congressos com els darrers del Foc i del Món Geganter, conferències, cicles de teatre, tant amateur com professional, de teatre infantil i també de cinema club. Avui ens parlarà dels orígens de la Germandat, dels nostres orígens, però també, i ja que estem a les portes de la Setmana Santa, aprofitarà, fruit de la recerca del nostre company Fernando Andreu, que en va ser secretari i vocal responsable de l'arxiu, presentar-vos una primícia, el que fou el seu últim treball de recerca, que el Josep Maria ha recollit i ha resumit
i que ens parla del nostre pas, el pas que heu vist a l'entrada de la Germandat. Des de la paraula. Bé. Bona tarda a tots i benvinguts. A veure, com ha dit el Ramon, jo no vinc d'aquest món d'historiadors i tot això, sinó que vinc més d'un món cultural. Llavors, la meva tasca, podríem dir que ha sigut una tasca que he volgut, no diré continuar, però sí intentar posar en vigència tots els anys que el Fernando va estar anant diàriament a l'arxiu comarcal, a l'arxiu municipal, recollint informació. I en aquests moments, de la documentació que ell va deixar escanejada, fotografiada, estic manejant sobre uns 2.500 documents. Llavors, està clar, això porta un entreteniment de bastanta feina i que intentaré resumir. Al seu moment, molts de vosaltres sabeu que vam fer un llibre que era l'antiga cofradia dels pagesos de Reus. Part de documentació d'aquí ja la va obtindre ell, llavors se li va facilitar a la Siquiel Gort i a la Montserrat Flores perquè fessin aquest recull de l'antiga cofradia dels pagesos de Reus. Aquest llibre estava fet per temàtiques. Jo em centraré més en el que és les situacions anyals de, des de l'origen fins al 1800, perquè diguem-li, després la informació que tenim potser és diferent ja i és més moderna que tots el coneixem. Però sí que hi ha dates curioses d'aquells anys desconeguts per nosaltres que potser val la pena no recordar, però sí amb el sentit de que sapiguem quina és la història de la nostra entitat. Tal com dic aquí a l'inici, 691 anys i som desconeguts, perquè per desgràcia molta gent de Reus no sap que existim i molt menys que tenim aquest auditori, aquest teatre, amb tota aquesta cosa. I gent que no parlo que viuen, no sé, a la carretera de Castellvell, sinó veïns de 50 metres d'aquí, ai, això hi ha aquí. I això és el que et sap més greu, que diguem-li, després de tants anys d'estar en aquesta ubicació, que encara hi hagi algú que no sàpiga qui som. Aquest he fet un preàmbul perquè no penseu que serà una lectura de textos, sinó que anirem anant fent una pinzellada per tots aquests anys i anècdotes que jo he trobat i que estic acabant de recollir. Encara em falta molta feina de documentació per estudiar, però aprofitant la benentesa vam dir, bueno, fem una avançadilla i si, com vam dir al seu moment, tota aquesta documentació aconseguim algú espònsor que ens fes la publicació d'un segon llibre, evidentment allà ens podríem agafar i publicar molta més cosa de la història de lo que és la nostra Casa dels Pagesos o Germandat de Pagesos o com vulgueu dir-li. Jo he començat amb els inicis. Amb el llibre parlem del 21 d'agost del 1327. Amb la documentació que jo he trobat del Fernando, trobo un testament del Ramon Salvat del 19 de març del 1327. O sigui que se m'han envellit 6 mesos des de que es va fer el llibre fins a ara. Pensem que són testaments amb el qual deixen uns diners a l'entitat. Què vol dir això? Vol dir que no era aquesta la fecha de creació, perquè normalment ningú farà una deixa o un testament deixant uns diners a una entitat si no hi ha un arranjament amb ella, sinó que suposem que tenia de fer uns quants anys enrere que existeix. N'hi ha bastants de documents que deixen diners per una cosa, per l'altra, que és el que poso aquí. Inclús hi ha unes deixes del 1630, 1641, 1722 i 1723 que parlen, i aquí poso jo un interrogant perquè tampoc no sé exactament què vol dir, per ser enterrats al carner que tenia la cofradia. Sabem, i després ho comentarem, que a Sant Pere hi havia una espècie de ninxo o alguna cosa així, que no es volguessin referir amb aquesta situació.
Pensem que un dels problemes que em trobo és que molts d'aquests documents que estan fotografiats de l'arxiu estan escrits a mà. Bueno, tots estan escrits a mà, evidentment, però a més estan escrits amb la forma de parlar o escriure d'aquella època, que encara fa més difícil tot el que és la informació traduïda a el que és el dia d'avui. Aquí veieu la fotografia del protocol d'un testament de Ramon Pinyol del 1423. I anant-ne posant aquestes situacions perquè més que res que es vegi que no són dates inventades, sinó que al darrere hi ha uns arxius en què reforcen aquests anys d'existència de la nostra entitat. Pensem que en aquella època es deien cofradies, no eren la germandat, com avui diem. Tampoc les seues finalitats eren potser més de gremit i religioses que el que avui som. Inclús hi ha una certificació de que hi ha aquest testament fet pel capellà que hi havia en aquell moment, dient jo certifico que hi ha un testament que hi ha amb aquesta formació. En aquella època hi havia al redor també un Sant Eloi i diversos sants que van estar vinculats a lo que era la germandat. Tota vegada que ha passat per diversos noms. Teníem Concepció i Santa Llúcia, Santa Llúcia i Sant Isidre, teníem diverses històries amb aquest punt i això és el que aquí explica la documentació. Això està tret d'un document. Llavors aquí parla de que hi ha una separació, en aquest cas, amb Sant Eloi. A partir d'aquí ja es va fer un acte amb la que ja es nombrava cofradia de Santa Llúcia i se li va donar permís perquè tingués un lloc acomodat dins la sacristia de la Prioral de Sant Pere. Durant molts anys, mentre no va tindre casa pròpia, el local social, podríem dir avui, era la pròpia Sant Pere, dintre el que era la sacristia de Sant Pere. Bueno, són documents de Sant Eloi de la separació, està clar. Són difícils de veure, primera, per l'antiguitat que tenen, i segona, veient-los de tan lluny, encara més veus. En nom de Déu fou la humil verge, amb aquella forma d'escriure d'aquelles èpoques. I inclús hi havia un escut que feia referència a l'entitat. Què vol dir això, aquests dibuixos? Suposo que és la barreja de lo que eren els ferrers amb Sant Eloi, més Sant Isidre, més la Puríssima Concepció. Pensem que era una alegoria de lo que era en aquell moment. Llavors, aquí hi ha un document amb el qual parla de la capella de Sant Eloi, que passa a la capella de Santa Llúcia, això estem parlant del 1603, i també és el que dèiem, també si hi ha notòria a tots els que vindran confrades de dicha cofradia que com l'any 1603, a ser confrades els pagesos, fixeu-se que està amb un jota, i ferrers, tots confrades honrats en dita cofradia de Sant Eloi. Bueno, són documents que, quan hi ha aquesta separació. També vam descobrir que teníem una relíquia de Santa Llúcia que està guardada a Sant Pere i es manté. Igual que hi ha aquesta relíquia, al seu moment es va trobar una relíquia de Sant Isidre. La relíquia de Sant Isidre era un pedaç de roba, que bueno, va ser considerat pel arquebisbe i totes aquestes coses, però està clar, és més difícil de poder determinar aquest pedaç de roba si realment què, com i quan. Però bé, bueno, a conseqüència d'això es van fer tres festivitats, tres dies de festa, el dia de la Puríssima i segon el dit de l'Assumpció i la tercera Santa Llúcia. Es van posar com a tres festes majors a dintre el que era a la comunitat en aquell moment. Tot això passava amb el tema de dels anys que es deien de la Concòrdia. Això és curiós perquè, a veure, hi havia moltes lluites entre els gremis i es veu que en un moment donat, això és el que estàvem dient abans, jo he anat recollint informació, però suposo que si un dia o altre amb més temps vaig anar profunditzant, trobaré aquests
aquestes situacions, ja veurem dintre una mica, que inclús m'adalanto, no. Però si no, farem, anirem d'un salt a l'altre i encara serà pitjor. A l'any 1674 es va acordar fer un retable per l'altar. Tota vegada que el que hi havia antigament era més vell, i bueno, aquí parla de lo que costaria, del el mestre Roure, escultor de la Vila d'Arbós, el preu de 500 lliures pagades de tal forma, i el passant dia de Sant Isidre, l'any 1679, i la cofradia no volgué moure los càrrec el dia de Santa Llúcia fins al retaule fos posat pels dos procuradors anomenats. Hasta que no va estar instal·lat no volien pagar. O sigui, aquí hi va haver una miqueta d'aquestes coses, i oh, que no està instal·lat i ja voleu cobrar. Bueno, és... En aquella època hi havia procuradors, no eren cofrades, sinó que, a més, de cada cofradia es nombraven uns procuradors i aquests eren els que defensaven a la cofradia frente a tots els organismes. El 1500, bueno, recullo un moment, el 1543, dintre del que era la cofradia, es va crear un subgrup, podríem dir, que es deia de fadrins. O sigui, solters, que va estar en vigència fins al 1770. El cas és que era obligatori que tots els joves, mentre fossin solters, els servir per fer front als abusos que es produïen en relació laboral amb els patrons dels tallers. O sigui, podríem dir que era una espècie de sindicat, encara que sigués una cofradia. I se sospita que no es pot descartar que el fet de promoure la cofradia estigués motivat per les necessitats que tenien els esmentats rectors de dotar els fadrins, sempre conflictius, d'un òrgan d'integració obligatòria a la societat. El 1550 es van fer tota una sèrie de prerrogatives i sortides per al tema de pluges, plagues, tot el que en aquell món hi havia, i llavors se sortien al carrer en processó i es anava fins a l'ermita de Santa Anna en aquella època. I el curiós és que el 3 d'abril del 1673 es fa un decret amb el qual se diu que aquestes sortides no es podien fer si eren més a lluny d'un quilòmetre del casc urbà. Són coses curioses que està clar. Vas anar llegint amb aquest sentit de dir, bueno, i per què aquesta mesura? Bé, sapiguem en aquella època quins pensaments hi havien. A l'11 de gener del 1603 es va fer un canvi d'ubicació de lo que era l'altar, tota vegada que estava posada entremig de dues portes que hi havien, i llavors se va demanar el canvi a la ubicació que ara actualment se té. Hi ha l'anècdota que deien que era una mica irreverent tota vegada que el sant en aquella època tenia la roba de el vestit de roba i amb l'aire se li aixecaven les faldilles. Bueno, ja pot ser veritat, no pot ser veritat, vés a saber quin font hi havia al darrere, però es va demanar i es va concedir aquest traslado de lloc. El 21 de juliol del 1603 hi havia la part que eren dels casats, es va fer una altra part de cofradia, que era casats de primer any. Sí, és curiós. I llavors van assolir aquesta cofradia, tota vegada que la que hi havia anteriorment de Santa Llúcia havia quedat sense cofrades. Llavors els casats de primer any van dir, aquesta part de la cofradia, que no era la gran ni era la de joves, la volem recuperar nosaltres i serem els casats de primer any. Bueno, dintre el que era la pròpia cofradia, hi era sota el patronatge de la Verge de la Concepció i Santa Llúcia. En aquest cas anaven a remol dels dos anys. El que hem vist abans de la relíquia, el 29 de novembre del 1603 se va portar des de la Villa de Gratallops, tota vegada que inicialment sabeu que va fer cap a la població de Gratallops, la relíquia. I el 29 de novembre del 1603 se va fer el trasllat a Reus. El 1610 hi ha un acte amb el qual se recull que es demana poder fer el pas
del davallament de la creu. Tota vegada que, per lo que més o menys sabeu, anteriorment sortia una espècie d'art religió, art escènic del davallament muntat per persones en vez d'un pas tal qual, anterior amb aquesta data. A partir d'aquí es va ja fent una sèrie de decantació a fer les prerrogatives, a més de Santa Anna o en altres llocs, a la Verge de Misericòrdia. Pensem que en aquella època, em penso que en 1610 no havia aparegut, encara no. Sí? Val. 1692. Llavors canvien de verge i ja comencen a el que és la Verge de Misericòrdia. El 4 de maig del 1629 es presenta ja amb la comunitat de preveres. A tota vegada dient, volem construir això i tirarem endavant el pas. I es veu que en aquella època qualsevol cosa d'aquestes tenia de passar per aprovació de lo que eren els preveres. El 1617 es va fer una reorganització militar de la cofradia, tota vegada que van obligar a totes les cofradies que entressin a dintre el que era en aquells moments, sabeu, ja una miqueta de preparació el que podia vindre de la guerra de... no de successió, anteriorment. No. Bé, ja em sortirà després, que ara no me'n recordo. Hi va haver dues situacions bèl·liques en aquella època. Una va ser la de successió i l'altra... tenia un altre nom, ja em sortirà per aquí. I totes les cofradies, entre elles la de pagesos, tota vegada que en aquella època es considerava que una de les més importants de Reus, se li van concedir un coronel i 5 capitans. I a més tenien l'obligació de tindre banderes i tambors com si siguessin un exèrcit. No, aquí no es parla d'armament, però sí que es parla d'aquesta situació ja de tirar endavant el que és aquesta part. També el 1619 hi ha el primer testimoni escrit que existeix de les lluites de permanència a les processons de Corpus i Sant Pere entre els cofrades de Santa Llúcia i els del Santíssim Sacrament. Discussió que va arribar fins a ser discutit al Consell de la Vila el dia 2 de juliol del 1619. A conseqüència d'això, el prior va tindre que prendre mesures i es va establir el 24 de juny del 1640 un ordre concret de desfilada, amb el sentit de que uns anys sortiria, els anys senars sortiria una i els anys pars sortiria els altres. De totes formes, això no va acabar, sinó que posteriorment van continuar les desavenències amb la cofradia del Roser. I el 15 d'octubre del 1666 van arribar a tal magnitud que van anar a la presó dos cofrades dels pagesos i dos de l'alta cofradia. El 1624 s'inicia el que és la devoció a Sant Isidre. Tant és així que abans de tindre el nom de la cofradia, el 13 de maig del 1624, ja va ser alguns membres de la cofradia que van participar en l'organització de la festa d'aquells anys el 15 de maig del 1624. El 14 de desembre del 1656 es fa un inventari de tot el que hi havia a la capella de Santa Llúcia. L'inventari va ser com una mena de retrat fidel de tot el patrimoni que la cofradia tenia a mitjans del segle XVII, ja que a moments la capella era encara l'única seu dels pagesos. Hi ha un llistat de tot el que hi havia a la capella, amb quantitat, tal cosa, tal altra, es fa tot un... en referència a això. Llavors, el 1657,
es canvia una altra vegada la denominació i passa a denominar-se Cofradia de la Puríssima Concepció de Maria Santíssima de Santa Llúcia i Sant Isidre dels pagesos de la vila de Reus. Bueno, al llarg dels segles s'han anat obrint pas a la devoció de Sant Isidre, de manera que el seu nom aviat passa per davant del de Santa Llúcia, mentre que el de la Concepció sembla quedar més oblidat en un darrer terme. Així, sovint trobem escrits que llavors se'n deia Cofradia de Sant Isidre i Santa Llúcia, i encara més habitualment només de Sant Isidre. Ara bé, com tots els moments, la gent la coneixia com la Cofradia dels Pagesos. El 2 de març del 1659, en aquesta data va tindre lloc la determinació de fer una creu d'argent pels enterraments, perquè deien que la que es tenia en aquell moment no era a propòsit. Per dificultats econòmiques, ja que tenia un cost total de 792 lliures de plata, no sé quin valor podria representar això, no es podia acabar de fer i fins al 1664 no es va poder obtindre la propietat de la mateixa. El 21 de setembre de 1664 es va demanar al Consell de la Vila que autoritzés a tindre una junta ordinària que actués en representació de l'Assemblea, que va prendre el nom de 24ena, per raó dels membres que la formaven, i l'elecció dels seus membres va ser per extracció, és a dir, traient els noms a sort d'una bossa. O sigui, el de 24ena ve des del 21 de setembre de 1664. El 15 d'octubre de 1666, amb el que dèiem abans, les discussions amb la del Roser, va finalitzar amb l'empadronament dels procuradors de tots dos gremis. Fins al 1673, el retaule antic continuava l'altar, però es havia deteriorat molt. Llavors, el 25 de maig del 1673, es va dir de fer un nou retaule amb, per el que teníeu ara aquí a la vista, per substituir el que estava fent molt bé, i es va retirar i es va posar aquest nou. Llavors, en aquesta data, el 20 de gener del 1679, es va destapar la sepultura que hi havia dintre i es va treure, diguem-li, el que hi havia dintre, i es va prendre una sèrie de mesures. Què és el que hi ha aquí? El 21 de setembre del 1629 es va daurar. Inicialment no estava daurat el retable, però el 1629 llavors va fer daurar tot el que era el retable, quedant d'aquesta manera. Sí, això és fotocòpia del llibre que tenien dels pagesos del 1696. Aquí, en aquest llibre, més o menys en aquestes dates del 1696, es va fer una gran festa de Sant Isidre, que va durar 3 dies. I per la gràcia que feu de sa santedat del ressò del gloriós sant, com consta l'indult i licència del senyor arcabisbe en la diada de la dita presència mencionada quan té la cofradia. També es fa menció que es fa del tradicional sorteig de coberts que es fa per la festivitat de Santa Llúcia, tota vegada que es té constància que l'any 1696 es varen pagar a l'argenter Antonio Arandes 3 lliures i 8 sous en concepte de la realització de 2 culleres de plata. Aquesta és una fotografia. No deu ser tal com era l'original, però poc hi devia faltar. De què? De la casa. Això és una foto, no? Sí. El que de casa es va comprar després. Sí, no, bueno. És que el 1702 se va comprar. I ara ja estem entrant. Un detall de la porta. És que ara ja ve que el 1702 se compra la casa. El que és curiós és que d'aquella època, com a escritura, el registre de la propietat no hi era. I l'any 1915
al fer una reforma, es va fer les dues, a comprar la casa del costat, es va comprar, es va fer una escritura que reflectís les dues propietats. Aquesta, bueno, aquí ara estem al 1719, tornava a haver problemes amb les cofradies i va ser divertit, bueno, és divertit que a conseqüència d'això es va fer gravar una tableta o una taulita que es conserva al museu dient l'ordre en què tenien que sortir. L'adquisició de l'edifici va ser pel preu de 1.630 lliures, que a més incluïa uns horts i una adoberia que es tenia per la comunitat de preveres. La situació fora muralla no era gens casual, perquè a l'època la majoria de blanquers i assossonadors tenien les cases i els obradors en aquest racó de la vila, comprès entre el Raval de la Font, el carrer de Batant i altres, és a dir, a la part baixa i amb una direcció diferent a la del vent, per evitar que les males olors i les aigües brutes afectessin a la vila. La intenció dels pagesos en adquirir la casa en aquesta ubicació era perquè els interessava tindre l'obrador d'oli sense els problemes que podia generar a l'interior de la vila a causa dels líquids bruts que produïen. El 1703 es parla del tema de que no se sabia o no se sap exactament l'escut d'armes que hi havia en aquell moment a lo que era la cofradia, la part, diguem-li així, militar. Tota vegada que està sota la Santa Concepció i Santa Llúcia i Sant Isidre i Sant Eloi, no se sap exactament i jo no he trobat cap menció que es fes, però es veu que hi havia un escut d'armes amb el qual es parla que el cofrà de Josep Enveja, no, aquest és el nou, no se sabia exactament quan era el que tenia anteriorment i en aquesta data, 1703, perdó, un cofrà de Josep Enveja va fer l'escut que encara es conserva aquí dintre, com a conseqüència de que va tindre un accident amb la premsa i no va prendre mal. Llavors ell va ser el que va fer l'escut que ara tenim encara en vigència. El 23 de gener del 1720... No, mira, aquí veieu l'escut. El 1720, el papa Climent XI va lliurar una butlla i existeix una segona, que aquí veiem, que és el papa Climent XII, que es va fer amb aquesta fetge que parlem del 28 de setembre del 1731 i que es va fer des de la Iglesia de Santa Maria la Major de Roma. Aquí explica com se va aconseguir aquesta segona bula, mitjançant els procuradors Rafael Martorell, Francesc Martí Sagristán i Josep Nolla, Dit Aguiló i Francesc Duran. Vale. Són les dues butlles que conservem en aquest sentit que es té pels 7 anys d'indulgències i per una sèrie de coses així. Una... I aquesta és la segona. El contingut d'un altre llibre dels pagesos. Bueno, això ara, a partir d'aquí, després comentarem tot el que ve ara per raó, però explico tota una sèrie de coses. El 5 de gener del 1710... es participa, el que deia abans, la cofradia participa en la guerra de successió. Això ja amb el llibre aquest ja es comenta aquesta participació
de la cofradia en aquesta guerra. El 14 de maig del 1719, no, perdó, el 28 de maig del 1792, surt per primera vegada la carrossa triomfal. Amb aquesta carrossa triomfal, segons he trobat, amb una mica d'informació en quant a que parla de la participació d'Antonio Gaudí amb una reforma que es va fer. Diu, Gaudí en el transcurs d'una romeria del 1900 va comentar, perdó, no, Gaudí en el transcurs de la diada de la romeria comentà el 1900 i el parent de Gaudí, Pau Llurba, aleshores pagès i soci de la Germandat de Sant Idri i Santa Llúcia, en companyia del també familiar i arquitecte qui era l'administrador de finques i edificis Anton Siré, anaven a veure la carrossa triomfal a la seu de la Germandat, que Gaudí recordava i va fer-li suggeriments per millorar-ne alguna de les idees al cap de 4 anys a la sortida de la carrossa dels fets joiosos que la coronació havia sigut magnificada seguint els consells de Gaudí. Està clar, això és tan ambigu que tampoc pots dir que hi va haver una participació d'ell. La millor va fer algun comentari i es va recollir i s'hi va aplicar, però què? No, fins avui no hi trobo res, no vol dir que si busco més coses me sortirà alguna cosa més, perquè dic, me queden molta documentació encara per anar acabant de llegir i tirant endavant. També aquesta carrossa va participar el 23 i 26 de novembre del 1805 amb el que és la primera pedra del canal. En aquella època ja va sortir i es va posar la primera canal. També va sortir el 29 de novembre del 1843 amb el tema de la coronació d'Isabel II. O sigui, a partir d'aquí, quan se feia qualsevol prerrogativa per pluja o alguna cosa, se treia la carrossa amb la Mare de Déu, se pujava aquí dalt, se baixava, i era una situació molt concreta. També amb tota aquesta documentació, a veure si la trobo, perquè ja arriba un moment que ja està jo em perdé ja amb la informació. 67, 70, 71. He trobat que hi havia unes situacions, no diem-li de privilegis, però sí en quant al transport de productes amb carro, sinó que tenien que estar supeditats a el que era una ordenació que hi havia dintre la cofradia que regulava qui feia el transport, per quins preus i tot. O sigui, estava supeditat. Inclús se parla de durant els anys de la Guerra de Successió, transport de carro a Barcelona per portar subministres, armes i de tot el que podien portar en aquella època cavall i carros d'aquí i allà. Però sí que el transport de Reus al port de Tarragona estava controlat, diguem-ho així, per el que era la cofradia dels pagesos, amb el qual hi ha una sèrie de documents, de llibres, de registre, amb el que a més se comentava que cada carreter només podia fer un viatge al dia. Estaven perquè així s'ho poguessin repartir entre tots, no un que en fes perquè per amistat ne fes 14 i l'altre no en fessin. Coses que l'any 1714, a conseqüència del decret de Nova Planta, van quedar totes suprimides els privilegis que tenien totes les cofradies i entitats així. A partir d'aquí, el que anant recollint, que és el que veureu, són documents curiosos dels anys 1800, amb el qual ves magnificència per acudir als gastos de defensa de la vila de qualsevol invasió contra qui entraven, i aquí es havia el préstec forçós, un préstec forçós que es havia fet al magnífic ajuntament de la vila perquè si es tenien que comprar alguna cosa fent una espècie de recol·lecte, diguem-ho així, o de contribució forçosa a pagar tots els gastos de guerra, diguem-ho així.
Catastre, del 1827, un rebut que es conserva, de 4 llibres, 2 sous, o sigui, són documents que són curiosos de veure per la situació. Però jo tampoc no me'ls sé tots de memòria. Les anyades de la casa principal, un rebut d'uns diners que es paga aquest senyor. Recaudació de contribucions de Reus, primer, segon, tercer i quart trimestre. També és del 1890 i pico. Alcaldia de Corregiment de Reus. Hi ha molts documents d'aquella època, amb el qual impostos i coses així. Ajuntament Constitucional del 1860, contribucions directes al pressupost municipal. Suposo que era una forma de recollir diners mitjançant, suposo que no hi havia impostos com ara tenim la renta i tot això, sinó que es passava a cobrament de rebuts. Això és una col·lecta que es va fer entre els socis, amb el qual tots els noms dels socis i les aportacions que es feien. Un rebuig de la bàscula de quan hi havia el molí d'oli i tot això, dels pesos que es anaven a fer, quantes carretades i el que es anaven a pagar. Una factura d'una llauneria, diguem-ho així, Isidro Estany, que era també d'aquí a Reus, amb el qual se li compren pales, que suposo que devien fer obres, i es van comprar pales. També rajoles i coses així. Jo diria que fins aquí és una mica una pinzellada molt, molt, molt curta, però perquè ens donem una mica d'idea de tot el que Reus té sobre la pròpia germandat. Per això diem que som els oblidats, perquè hem estat sempre dintre Reus, lluitant per Reus, i en canvi no hem tingut, valgui l'expressió, cap reconeixement per part de ningú. Jo ara canvio una mica de terç i me'n vaig a un altre tema que ha anunciat el Ramon i també ve lligat amb el que era el Fernando. El Fernando ja havia començat a fer una espècie d'esborrany de lo que era el pas del davallament de la creu. El va deixar mig fer, l'ha acabat de polir donant-li una mica de forma, pues, integrant algunes fotografies, integrant una mica tota la història de lo que és el pas del davallament de la creu. A conseqüència d'això, bueno, vam dir, per què no fem una miqueta d'història d'aquest i el fem per poder presentar, per exemple, avui mateix, amb la gent i dir, mireu, pot ser que això, després això s'integri inclús si aconseguim fer un llibre allà que es podria integrar, però de moment tenim aquest mini llibret que ara el veureu. És casolà totalment. Sí, sí. És casolà perquè l'hem construït, l'hem editat i l'hem imprès nantros i l'únic que li hem fet és posar-li una mica de coberta. Ara el Ramon se'n donarà un exemplar a cada un. A veure, veureu que l'inici té una cosa especial, que és una fotografia actual i al darrere una fotografia del 1934. Està fet expressament, perquè es vegi un detall que hi ha una figura menys actualment que la que hi havia en aquella època. Es veu que durant la guerra va desaparèixer. M'he permès la llibertat de fer una mica de preàmbul i amb el sentit de dedicar això a lo que va ser el Fernando. Tota vegada que és una tasca que ell va fer i en conseqüència crec que com a entitat li mereixem o li tenim de donar aquest reconeixement, encara que per desgràcia avui no pugui ser aquí. Però bueno, ell va fer una tasca i intentarem que no caigui en desús tot el que ell va fer, sinó de mirar de poder tirar endavant
més història del que és la pròpia entitat per aconseguir, al final, que siguem coneguts. Ja no dic que se'ns reconegui, però sí que, com a mínim, la gent de Reus sàpiga qui som, què fem i el que volem continuar fent amb l'ajuda de tots. Res més, gràcies per la vostra presència i si voleu algú fer alguna pregunta, amb el que jo pugui, perquè està clar, és el que ja deia, jo no sóc historiador, jo simplement he sigut un recopilador d'informació. Vosaltres mateixos. Gràcies.